Amb l'objectiu de fomentar el turisme a través de la gastronomia, ahir es desenvolupava la primera edició del concurs internacional d'arròs de la Valldigna. La cita fou en el Saló La Font, en la carretera de la platja de Tavernes, i comptava amb l'assistència d'autoritats com l'alcalde de Tavernes, Jordi Juan, la diputada de Turisme i vicepresidenta del Patronat de Turisme de València, Pilar Moncho, que va estar acompanyada per membres de la Corporació Municipal, participants i representants empresarials locals. El restaurant Casa Granero de Serra s'ha fet en este guardó, dotat amb 1.200 euros. A més, el jurat del certamen ha entregat un segon premi a l'Alqueria del Pou, de València, dotat amb 600 euros, i un tercer al restaurant Manantial d'Algemesí, amb 300 euros. D'esta manera, un participant habitual dels concursos culinaris de la Safor, com és Casa Granero, es fa en este primer premi, com ja ha corregut en altres ocasions en certàmens de llarga tradició, com ara el concurs internacional de fideuà de Gandia. El guanyador, el cuiner Vicente Navarro, va aconseguir el primer premi gràcies a la preparació d'una paella amb les típiques mandonguilles, una recepta que incloïa en la seva elaboració el pebre i sant de conill. El primer concurs internacional d'arròs de la Valldigna també ha reconegut les millors postres, amb un premi de 400 euros, obtingut pel restaurant Picanterra, de Cullera, així com el millor figatell, amb un premi de 200 euros, que ha aconseguit el restaurant Olegari, de Cima de la Valldigna. La gastronomia és una part importantíssima de la cultura del poble. De fet, jo la compare com part del patrimoni històric, no? I en aquest sentit, tot concurs relacionat amb la gastronomia, i més encara, en un concurs d'arrossos de la Valldigna, és un motiu per a celebrar. Este és el primer i, com sempre comencem alguna cosa nova, sempre hi haurà coses a millorar, però jo l'expectativa que estic fent és una expectativa boníssima. Ha vingut gent de la Valldigna, per descomptat, però gent de Torrent, de Cullera, d'Algemesí, de València, inclús de Granada, i per tant aquestes qüestions són qüestions que s'han de potenciar. En el certamen gastronòmic de Tavernes van competir un total de 25 cuiners. A partir d'ara, el guanyador, el restaurant Casa Granero, posarà en la seva carta este pla de paella, referint-se a ell com que va resultar guanyador en el primer concurs internacional d'arròs de la Valldigna. Producte de proximitat, no? La cuina nostra, l'autòctona, ha de ser un reclam turístic per a aquells que en visiten, no? I fer competicions vol dir demostrar-nos nosaltres entre nosaltres mateix, no? I regularitzar aquesta manera de cuinar, no? I de fer-ho tots d'una mateixa manera per tal que el turista quan arribi així tinga aquest paladar, no? Sàpiga degustar aquest paladar que és nostre, que no se produeix en ninguna part del món, encara que se facin moltes paelles arreu del món, ninguna és com la nostra, ninguna és com la valenciana i la que se cuina així.